Al igual de tota la resta d'éssers vius, l'home necessita abastar-se d'aigua constantment. Bevem quan tenim set. Eixa sensació és la que regula l'entrada d'aigua al nostre cos. Ens avisa que la concentració de sals minerals a la sang ha augmentat a causa de l'expulsió de líquid mitjançant la suor, l'orina o la respiració. El més mínim descens d'aigua en el cos afecta el metabolisme corporal i el nostre cos reacciona recordant-nos què hem de beure. Els humans no podem viure més de 5 dies sense beure. Saber què pot faltar en qualsevol moment aguditza l'enginy. El fet de tindre reserves d'aigua permet una relació diferent amb l'entorn. Las sociedades antiguas depende de su nivel de desarrollo el modo de relacionarse con el agua. Hay unas etapas en las que el agua está asociada al poder, como ocurre, pero no conocemos la legislación que ordena esa relación. Y hay otras etapas, que es a partir de los romanos, en que el agua se legisla, es decir, que el derecho al agua, el derecho al suministro, se legisla, y aparte la canalización del agua da por primera vez un servicio de agua para el ciudadano o el campesino, cada uno a su nivel. Pero todo eso tiene magistrados, normas y una legislación que lo regula. Los iberos edifican las primeras grandes cisternas en el área valenciana. Hay algunas en poblados pequeños, como por ejemplo en el Castellet de Bernabé. Els ibers s'abastaven de dos fonts d'aigua. D'una banda, les aigües dolces que fluïen, com són les dels rius, els brolladors i les fonts. D'altra banda, l'aigua que eren capaços de replegar quan el cel els beneïa amb pluja. El agua para beber es más bien el agua que fluye, es decir, el agua de los ríos o de los manantiales, y el agua para los otros usos es el agua recogida, porque los iberos no tienen tejados de teja, tienen tejados de materiales vegetales que están amalgamados con barro. Y entonces ahí la escorrentía de los tejados es menos limpia que la del tejado de teja. Por lo tanto, recogen de la lluvia las aguas que caen al suelo. Y esas aguas, en una sociedad que convive con animales, que por sus calles hay burros y mulos y otros animales, lógicamente es un agua que no es tan limpia. El agua para beber no supone una cantidad muy alta. Se puede ir a por agua para beber cada día o cada dos días, aunque haya que andar. Això succeïa en poblats menuts, on l'organització podia ser més o menys senzilla. Quan els assentaments aconseguiren dominar l'entorn, domar els animals per no haver d'anar a caçar-los i cultivar la terra, reberen com a recompensa excedents d'aliments. Això va comportar un augment demogràfic i, per tant, una major necessitat de consum d'aigua. Quan els romans construyen una ciutat, canalitzen les aigües dels tejats hacia un tipo de cisternas y las aguas del suelo para otro tipo de cisternas. Y cuando los romanos captan agua de un río para llevarla a una ciudad construyendo un acueducto, cuando el agua llega a esa ciudad tiene una redistribución, de modo que tiene caños que van para usos públicos y otros para usos privados. Si hay un verano seco, abren solo el caño que va a las fuentes públicas y restringen
los que llevarían agua a las termas públicas y a las casas privadas. Es decir, que hay una gestión del agua que tiene que ver con las necesidades humanas. Y, por supuesto, higiénicamente saben perfectamente las consecuencias de beber agua sucia y no la beben. L'abastament d'aigua, potable o no, a les ciutats té a veure amb el nivell d'estat que governa eixes ciutats. Los romanos este tema lo solucionaron con una ingeniería que les ha dado un enorme prestigio porque hicieron todo tipo de acueductos y evidentemente la civilización árabe hizo una gestión muy razonable del agua. El agua para el regadío y el agua para el baño. Hay baños en época árabe porque en el modo de vida árabe el hammam es una necesidad y es también saludable. Però els àrabs, a diferència dels romans, no desenvoluparen canalitzacions d'aigua per fer-la arribar a les ciutats. S'abastaven d'aigua a les cases mitjançant pous. Això explica per què hi ha un buit d'infraestructures d'aquest tipus al llarg de 1.600 anys. La civilització cristiana, que viene después de l'àrabe, és a dir, l'època ja de la Reconquista, es muy, muy somera en el suministro de agua. No conocemos baños cristianos, no conocemos canalizaciones cristianas de la Alta Edad Media cristiana. Y en ese sentido hay una cultura que no se recrea en el agua de la misma manera que las otras dos que he mencionado con anterioridad. Y en definitiva, tampoco hay una organización de tipo estatal que tenga cargos públicos para que el suministro de agua sea cumplido. Els ibers ja coneixien la tècnica de construcció de pous i els utilitzaven ocasionalment. Va ser després de l'època romana, en l'època visigòtica i sobretot en l'època àrab, quan l'abastament generalitzat de l'aigua subterrània es va fer a través dels pous. En cuanto a la explotación de las aguas de los acuíferos del subsuelo, depende de las regiones el momento en que empiezan a explotarse, porque los acuíferos eran mucho más abundantes en la antigüedad. El arruinar los acuíferos es algo de la modernidad. Perforar pozos es algo que ocurre en época prerromana y en época romana, pero no como sistema, sino puntualmente. Cuando nosotros vemos la excavación de un solar en Valencia, vemos que en las fases posteriores al mundo romano empieza a verse muchos pozos, porque el acueducto que traía agua a la Valencia romana, cuando al final de la época romana dejó de mantenerse, pues dejó de traer agua. Y entonces cada casa tenía un pozo que tomaba agua del subsuelo. Esa perforación que constituye la reserva de agua de una casa duró hasta la edificación de los embalses de la modernidad. O sea que el agua corriente es un hecho muy reciente. Fue un hecho romano, pero luego dejó de serlo y se restituyó entrado el siglo XIX. Pero los pous tingueren unas repercusiones sanitarias negativas. Ubicats en espais pròxims on s'evacuaven les aigües fecals de l'habitatge i dels estables dels animals, provocaren que per infiltració es contaminaren amb aigües residuals. La conseqüència fou epidèmies de pesta i còlera, que costaren moltes vides. Avui, que a tots els llars hi ha aigua corrent, no ens parem a pensar en totes les infraestructures que hi ha perquè este líquid arribi fins a les nostres aixetes. El perill de la contaminació encara existeix, però tindre en coneixement fa que es prenguin més mesures de seguretat.
Este aigua pot afectar-se per presència de determinats elements que poden ser nocius per la salut. Estos elements poden ser elements vius, com és el cas de presència de microorganismes, que l'aigua pot ser vehicle de transmissió i que són moltes les malalties, inclús n'hi ha un grup de malalties que se reconeix com a de transmissió hídrica o fecal, que són microorganismes que nosaltres puguem adquirir fàcilment a través de l'aigua. Per tant, tindrem que tenir un cuidado de que això no ocorrisca. També la seva composició química, aunque diguem que necessita una sèrie de presència de sals minerals, però també n'hi ha substàncies que poden ser tòxiques pel cos i que poden estar presents en l'aigua. Una de les més comunes en les nostres aigües són els nitrats. Estos s'han filtrat als nostres aqüífers a causa dels abonaments químics que es fan servir a l'agricultura. Els nivells que es recomanen són de 25 mg per litre i, com a màxim, 50. Però tenim aqüífers que superen els 200 mg per litre. El nitrat no és tòxic. El problema està en que la nostra flora intestinal els transforma en nitrits, que redueixen la quantitat d'oxigen en la sang. Això pot crear problemes, sobretot en xiquets menuts, que poden arribar a sofrir la coneguda com malaltia blaveta. Avui en dia, pràcticament desapareguda. Però allò més greu en una xarxa d'aigües públiques és la contaminació biològica. Si hi haguera presència de còlera o salmonelosi a les nostres canonades, només en 3 dies tindríem centenars de malalts. És a dir, una epidèmia. Si això no passa, és perquè es prenen mesures per evitar-ho. Com per exemple, clorar diàriament l'aigua. El cloro es diu que és una garantia sanitària, perquè el cloro s'exigeix que estigui en tota la red, a qualsevol punt de la red. Com a mínim, se considera que és convenient que tingui com a menys 0,2 parts per milió. Per què raó? Perquè si n'hi ha cloro, no n'hi ha material orgànic. Perquè si n'hi hagués material orgànic, s'haurà consumit aquest cloro. En 0,2 parts per milió, doncs, pràcticament no el detectaríem. A 0,3 el detectem, però què ocorreix? Que el cloro és un element que en seguida se transforma en gas i s'elimina de l'aigua d'una forma relativament ràpida. Llavors, tinguem que estar ficant cloro contínuament en aquesta aigua per a mantenir aquest nivell. I què ocorreix? Doncs que, clar, que quan més pròxim estiguem dels punts de cloració, més elevat serà, perquè si no, en l'últim punt no garantirem aquest 0,2. Però, clar, en uns llocs estarem a 0,3, en altres a 0,4, i això ja sí que ho detectem. La seguretat sanitària de l'aigua potable que ens arriba a casa per l'aixeta permet que la puguem utilitzar per a beure i per a altres usos domèstics, amb un consum sense restriccions. Això fa que, segons se va desenvolupant una zona, les necessitats d'aigua cada volta siguin majors. Tal és així que en un país, en una zona desenvolupada, sempre van a necessitar de mitja més de 200 litres per habitant i dia. I estic parlant d'una quantitat més de xicoteta. Sempre estem per damunt. Amb este consum tan gran, és possible que hi hagi un subministrament d'aigua continu? Si nos fijamos solo en cantidad de agua, el agua nos sobra. Y los casos en que no, no es que falte agua, sino que sobran actividades. El tema de la disponibilidad de agua no es un equilibrio entre la demanda y las disponibilidades. Es decir, no se pueden pedir las peras al olmo, es decir, aquí no vamos a hacer a llenar todo del lago de agua dulce porque no tenemos. Pero en general, ya hay agua suficiente para todos los usos. Estem moltes dècades regant, muntant indústries i, de moment, el subministrament ha estat assegurat. El gran problema no és la quantitat, sinó la qualitat. Lo que tenemos es un agua de peor calidad. Tiene nitratos, luego no sirve para abastecimiento urbano, que tiene metales y por tanto no sirve para la industria pues, agroalimentaria, o tiene mucha sal y no sirve para regar. Lo que pasa es que a la vez se está asistiendo a un incremento en la demanda de agua de buena calidad para el consumo humano.
el modelo económico actual parece que tiende a llenarlo todo de urbanizaciones y de casas en las cuales habrá gente. Necesitará agua potable y esa no la tenemos. Lo que hay que buscar es ese agua potable y hay dos formas, o localizarla en donde esté o coger agua no potable y potabilizarla. Y hoy día la tendencia más sencilla está en este segundo aspecto, en la desalación de agua de mar, que ha sido en los últimos años lo que se presenta como una panacea. Molta gent considera la possibilitat del desalatge com un recurs inesgotable a causa de la immensitat de la mar. Però no és tan senzill. El desalatge implica molts aspectes i té coses positives, però també negatives. Si logramos que en un cierto territorio durante un par de décadas se suministre con agua de mar desalada y se deje de explotar los acuíferos, podremos regenerar los acuíferos. Es decir, porque ya no hará falta regar, porque estará lleno todo de casas, como muchos de jardines. La desalación tiene dos grandes problemas, ¿no? O dos hándicaps. Por un lado está el tema energético. El proceso de desalación de agua, tanto continental como marina, es muy consumidor de energía, ¿no? En un país como el nuestro, dependiente energéticamente del exterior, importamos energía de Francia, de Portugal, no somos sostenibles desde el punto de vista energético. Por otro lado está el rechazo de la salmuera, del producto que queda en la planta desaladora y que hay que verterlo a algún determinado sitio. Eliminada la posibilidad de hacer pozos donde se depositaran estos residuos, lo normal ha sido depositarlos en el mar. Aquí hay un problema porque el litoral valenciano es muy rico en praderas de Posidonia. La Posidonia és una planta marina amb un paper molt important als ecosistemes marins, com la producció d'oxigen, filtració de nitrats i nitrits, i a més, baix la seva protecció romanen ous i cries de peixos. Estan protegides per la Directiva Hàbitat i cal seleccionar molt bé el punt d'abocament de la salmorra. Que l'aigua complisca les exigències legislatives per poder ser consumida no significa que haja de tindre un bon sabor. Per això, hi ha un augment en la demanda d'aigua envasada. La comercialització de l'aigua embotellada és un fenomen relativament recent. Una nova despesa per a les nostres butxaques, que ha aparegut quasi sense adonar-nos. Un mercat en contínua expansió. S'estima que els espanyols beuen al llarg de l'any uns 140 litres d'aigua embotellada. I esta xifra està en augment. Si un metre cúbic d'aigua de l'aixeta costa 1,5 euros i l'envasada costa uns 340, no és d'estranyar que a Espanya el seu consum signifique un negoci enorme. En 30 anys, el mercat de l'aigua envasada ha passat de no ser res a convertir-se en una de les mercaderies que més diners mouen, juntament amb el cafè i el petroli. Així, les grans marques multinacionals de la indústria alimentària, a més de liderar les ventes, dominen la producció, la distribució i la comunicació amb el consumidor. En l'any 1995, l'Organització Mundial del Comerç promogué la liberalització del comerç de l'aigua. Considerant-la com una mercaderia més, sotmesa a les lleis del mercat en un món on l'aigua és cada volta més escassa. Tan important és este mercat que el vicepresident del Banc Mundial vaticinà en el mateix any que si les guerres del segle XX es feren pel petroli, les del segle XXI seran per l'aigua. En un futur proper, qui posseïsca els territoris rics en aigua podrà decidir sobre el destí de la resta del món, distribuint l'aigua al preu que decidirà arbitràriament. La característica principal de les aigües envasades és que la seva composició no varia amb el temps.
es manté estable. Això és perquè generalment s'extrauen a molts metres de profunditat i és molt difícil que es contaminen. Tot i això, hi ha molta cura i controls per preservar la nostra salut. Qualsevol empresa que vulga explotar comercialment una captació d'aigua mineral natural necessita d'un expedient que es confecciona al llarg de més d'un any per part de la Conselleria d'Indústria i la Direcció de Mines. Quan es té el permís per a envasar, s'han de complir una sèrie d'obligacions. En primer lugar, un análisis diario de cada jornada laboral, se entiende, rápido, que asegure que no hay contaminación microbiológica. Pero además, cada tres meses hay que hacer un análisis llamado trimestral. Que ya es un análisis químico parcial, no muy extenso, pero que permite comprobar que la composición química se mantiene la que fue autorizada en su día, ni sube ni baja. Un tercer tipo de análisis es el que se hace captando el agua en el manantial y dice la reglamentación, por lo menos cada 5 años, las grandes empresas suelen hacerlo cada 4 o 3 años, un análisis completo de arriba abajo. En efecto, hay un sistema de abastecimiento que es el oficial, un segundo sistema que es el comercial, el del agua embotellada, y hay un tercer sistema que es el natural, el de ir a buscar agua por ahí. Esas aguas normalmente son muy buenas y prefiero las tres. La del grifo, si sabe mal o tal, pero cumple con la normativa. La embotellada, que se supone que debe ser buena, no siempre lo es, de sabor quiero decir, pero en fin, que cumple con la normativa. Y la tercera, agua natural y tomada en su punto de surgencia. En estos espais no hi ha garanties sanitàries perquè no hi ha un control. Normalment són bones, però com que són superficials, estan exposades a molts focus de contaminació que les fan vulnerables. És a dir, el brollador pot estar en un paratge idíl·lic i que l'aigua que isca d'ell sempre hagi sigut neta i fresca. Però pot ser el dia anterior un animal ha mort a les proximitats i la seva descomposició ho ha contaminat. Això ens pot ocasionar diverses malalties. De hecho, en los manantiales más famosos, a los que acude más gente con la garrafa, hay siempre un cartel de la Generalitat que pone agua no potable. La gente se queda un poco perpleja cuando ve agua no potable y dice, esta agua es que es mala. Y no. No, es que pone agua no potable por si alguna vez ocurre algo que nadie pida responsabilidad ni ayuntamiento, ni consellería, ni nada. A la nostra comunitat, l'aigua per a beure es veu condicionada per 4 factors. El primer és el desenvolupament urbà, que té un creixement exponencial que no es podrà mantenir sense una bona xarxa d'abastament d'aigua neta amb la pressió i quantitat suficient perquè arribi a tot el territori. El segon són les condicions ambientals del territori, perquè tenim una xarxa fluvial de rius curts i de cabal molt irregular, per la qual cosa el recurs bàsic d'abastament són les aigües subterrànies, encara que els aqüífers estan ja sobreexplotats. El tercer és la creixent contaminació que han experimentat les aigües en els últims 50 anys. I el quart és una xarxa de canonades centenària que necessita ser canviada per evitar fugues. Això demana una inversió econòmica condicionada pel fet que estan baix la terra. Són infraestructures cares, provoquen molèsties al veïnat amb la seva construcció i renovació. No estan a la vista i amb el temps s'obliden. Però són absolutament necessàries. L'abastament d'aigua per a consum humà ha sigut prioritari en totes les societats. Jaume I ja plantejà en els furs valencians la necessitat d'instal·lar com a mínim 2 fonts a cada vila. Una a l'entrada i l'altra a l'eixida. Així és que la figura de l'aiguador, que replegava grans quantitats d'aigua i la distribuïa entre el veïnat.
En els anys 70, encara hi havia localitats valencianes on l'única forma de tindre aigua fresca era anant a la font periòdicament. Afortunadament, avui en dia, tots els pobles valencians tenen assegurat l'abastament d'aigua corrent.